del que estan acusant de no invertir en infraestructures n'ha fet 1.496. En infraestructures portuàries, en la legislatura anterior del senyor Aznar, es van gastar 7.671 milions i en la legislatura de Zapatero de 9.330. I en infraestructures aeroportuàries, en els aeroports, que sí també fa menció en tot, en la legislatura anterior van ser 1.867 i en la legislatura del senyor Zapatero 14.616. I en la Comunitat Valenciana s'ha augmentat les inversions en un 72,76%. Per tant, com aquests datos estan en els pressupostos generals de l'Estat i estan publicats, doncs quan no corresponen en els que així ens han dit, la nostra anem a votar totalment en contra perquè no s'està dient la realitat i els datos que així s'han donat milloren notablement el que així s'ha explicat. I després, si primer d'estar parlant de tot el que han fet uns partits i n'han fet altres que podríem estar així dient-ho, doncs simplement en una cosa tan important com és la llei de la dependència, que és un dret que ara tenim tots els espanyols des que Zapatero és president del govern. Avui en el diari d'avui del Levante que el sindicat UGT acusa a Cotino de frenar la investigació de les demores de la llei de la dependència. Per què? Perquè no volen que es porti a terme un dret que s'està vulnerant i el que aquest dret podem gozar tots els que som espanyols des que Zapatero és president i el Consell que avui ens governa del Partit Popular així en València està vulnerant clarament els drets de tots els espanyols. Per tant, la votació del grup socialista va ser en contra d'esta moció perquè tots els datos que s'han dit així són falsos. A mi lo que diga el Levante me la pone. El Levante es un periódico que han 40. I aquesta moció ve perquè l'AVE, sí, està arribant a molts puestos, pot arribar a Mosto, a Ondarra, però volen que arribi a València. I per això la presentem. I la voten en contra, estan votant en contra dels interessos dels valencians. I ja no tinc res més que dir. Pues simplement voldria dir-los que nos preocupe que l'AVE arribarà a València de mans del senyor Zapatero en l'any 2010. Nos preocupe. La moció ja està. Jo no vull dir alguna cosa de la moció de l'AVE. Fa 26 anys vaig tindre l'ocasió d'anar a la vendimia a França, que no hi he anat mai, ni ganes de tornar. I quan vaig arribar allà en 15 o 16 anys, allà estava ple d'AVEs, però ple. I el que és vergonyós és que castigam així 26 anys després al famós del cap si té que pegar a l'AVE quan es tenien que estar mirant ja no que pegar a l'AVE, que pegar al tren bala que van cap on, perquè és que anem més retrasats de xispa, però amb tot i llavors estem encara un contra altres dient que tu sí que el portes i no el portis. Home, és ridícul les actuacions que fem moltes vegades uns i altres volen fer ser coses que fa 25 anys que estan pel món i estan plantejant-se altres el canviar l'AVE per no sé, per el tren imant o no sé què volen ficar per ahir, això que anem retrasats de xispa amb un tot. Fa 26 anys estava ple d'AVEs per ahir, que estem esperant que arribi així o allà o en Espanya que no tenim una red mane qui mane. Exactament. I miren que en 25 anys van anar a govern de diferents tipus. Jo crec que la solució és que el meu partit es presenti a les eleccions i guanyi nosaltres sí que porteu l'AVE. Sempre podria ser. Pues no, crec que sí que podria ser. Fa 26 anys que està purlant per ahí. Nosaltres volem ir a València, no a Valladolid o a Bogotà o a Móstoles, que me pareixen correctes, jo ja he dit, però tenim a València també. Bueno, ja està aquí. No passa res, tranquil. Ja, m'ho imagino. Què passa? Tornar a votar. Acabo de lo que va. Ja, però si vull que ens vindrem... És el que dius.
Eso no ho regula ningú, ja, senyor Cucurella. No se ho inventi, que vostè no té mà de calitat, que ja no és alcalde. No, està bé, és un tema que és curiós. Que la presenta guanya. Bona tarda, vots a favor d'aprovar la... Es que el señor Cucurella nos realiza una exposición y nos habrá preguntado sobre unas cifras, pero yo el nuevo expediente no costó. Y pudieron aportar a la documentación para todos, por lo tanto, de manera que no se y usted cuando un expediente de un pleno, también se presenta lo que va en ese no te ves que muere la tomaca la que diga, yo no quiero una cosa es un tubérculo y una otra un vegetal. yo no puedo dar ni a favor ni en contra una explicación que por todo el señor Cucurella si no tinc les dades de la taula que me confirme lo que está diciendo. La senyora portaveu del PSOE sí que les té perquè ha contestat. Haver-les llegit. Jo tinc el que vostès han afectat. Pues un document que vostès llegin, que graveix i no, el govern no Jo no sé si ho creu ha portat un par de vegades. José Iván, teníem decisions i s'han de llegir. Vots a favor de la moció presentada? Vots en contra? Desestima la moció. No és que no has bé. No sé si ja t'has fet. Em vot la coletilla de l'hemicicle que va el meu nom, Digue'm quina va llegir. és que no has vist bé així, 167 pica el 167 en el registre. Las actuales reformas estatutarias han roto un principio esencial desde la aprobación de la Constitución española, que es el de igualdad y solidaridad entre los españoles. Al cerrarse acuerdos de financiación bilateral entre el Estado y cada comunidad autónoma con criterios específicos que benefician a algunas de ellas en perjuicio de las demás, con criterios que no son homogéneos en su aplicación al resto de comunidades autónomas. Llegueu de callar, per favor. El sistema de financiación del 2001 con el gobierno del Partido Popular fue bueno y beneficioso para todas las comunidades autónomas que acabaron aprobándolo en el seno del Consejo de Política Fiscal y Financiera. Fue un sistema de negociación multilateral en donde se acordó un mecanismo de financiación que tenía en cuenta muchas variables y que tan solo necesitaba en estos momentos una revisión de los indicadores y parámetros de 1999 que se tomaron en cuenta actualizándolos al año 2007. El PSOE se comprometió en su programa electoral a revisar el sistema de financiación del año 2001 para todas las comunidades autónomas y en lugar de ello solo se ha revisado al margen del propio sistema de financiación la inversión en Cataluña y Andalucía con unos criterios arbitrarios que crean agravios comparativos, además de distorsionar la distribución territorializada de las inversiones estatales que quedan sujetas también a condicionantes estatutarios que benefician con criterios diferentes a esas comunidades autónomas. La Comunidad Valenciana está viendo cómo es discriminada en su financiación autonómica, pues somos 1 millón de habitantes más, prácticamente 5 millones en lugar de los 4 millones de habitantes que había en 1999, año en el que se tomaron los datos para cerrar el acuerdo de financiación del año 2001 y no se nos reconoce ese derecho incuestionable por el señor Zapatero.